Molt bon dia a tothom. Com veureu, avui estem de celebració. Avui tenim la senyora Cecília Bertran, que fa tot just un any, quasi bé, que està aquí amb nosaltres, i celebra els 100 anys. Ai, què ha passat aquí? Aquesta no... Perdó? Ai. Senyora Sincronícia, què feu aquí? Ui, la senyora Sincronícia porta un rètol que diu "Soc la més gran". I ara? A veure. Avui no és el seu dia, Sincronícia. Ai. Perdoneu, però què? Perdó, hola, bon dia. Però què hi feu vostè aquí avui? O porta un rètol que diu "Soc la més gran", però no, us heu equivocat? No sou la més gran? Home, demani disculpes a la gent i als familiars. Clar, és que ella sempre és la protagonista, sempre diem que és la més gran, i avui també s'ha pensat que li fèiem la festa amb ella. I ja s'ha ficat una cinta i tot. Bueno, doncs avui ho sento, però no és el seu dia, Fent un aplaudiment molt fort, diguem-li adéu-siau. Vagi cap allà, vagi. Au, ho sentim molt. Mira, una abraçada, faci una abraçada ben forta, vinga. Adéu-siau, Sincronícia, adéu. Disculpeu, I si us sembla, abans de començar amb els parlaments, deixem que la família li feu una abraçada, clar que sí. Bon dia a tots, i primer de tot me sembla que toca dir moltes felicitats a la Cecília. Crec que tota la residència, treballadors, avis i evidentment els familiars, no diré, estem molt contents de poder fer aquest acte. Hem de fer una cosa senzilla, jo sí que vull agrair us vull agrair la presència de tots. Acaba d'arribar a l'últim moment el senyor mossèn. Vinga, José Damián. Continuant una miqueta les 4 paraules que vull dir, agrair la presència el mossèn Abel ja l'heu vist, de l'alcalde de Bellpuig, el senyor Jordi Estiarte, de la regidora de Serveis Socials, tot i que té un altre nom, que és la Dolors Florença, i també agrair a tot el personal que avui ens està ajudant. Jo solament dic que ella és de Mollerussa i que el seu fill, el Mingo, ara ens dirà 4 paraules. En primer lloc, voldria donar les gràcies a les autoritats, al mossèn també, i torno a donar les gràcies al director d'aquesta residència, el senyor Benjamí, promotor de tota aquesta festa d'aquest equip. Un equip professional i humà, en virtut
i paciència, amb carinyo per a aquesta gent gran. A la gent de la residència per sentir-nos un més a la vostra família. Gràcies, familiars, amics i tots. Gràcies a tothom. I ara ens dirà 4 paraules al senyor Jordi. Bé, pels que em coneixeu seran més que 4 perquè jo em costa ser breu, però bueno, ho intentaré almenys. Jo ho partirem amb 3 coses, és a dir, primer no seran paraules meues, seran paraules del conseller de la Generalitat de Catalunya, l'honorable Shakir El Homrani, que és el conseller d'Afers Socials. Aquestes paraules que vaig a dir ara surten de la seva ploma, surten de les seves lletres. Senyora Cecília, benvolguda.